Persones complen la plaça de Sant Jaume de Barcelona. Parlàvem abans amb la Guàrdia Urbana, ens deien que amb aquesta plaça plena normalment hi pot haver unes 3.000 persones, però és complicat ara mateix fer càlculs de la gent que hi pot haver aquí. El que és evident és que tota la plaça de Sant Jaume plena està cridant aquest crit d'independència, encara amb el president de la Generalitat, Artur Mas, a la porta principal del Palau de la Generalitat. Després d'un moment, doncs, podríem dir, el temps ho dirà, si històric o no, però és evident que no passa cada dia que hi hagi una concentració com aquesta a la plaça de Sant Jaume, però de fet el que estem vivint des de fa una setmana, evidentment tampoc era imaginable només uns mesos enrere. Ara mateix és el president qui aixeca la mà en aquell gest seu tan característic, amb els 4 dits de la mà alçats. És el president qui rep aquest aplaudiment unànime de la plaça de Sant Jaume i veiem que el president ja es retira cap a l'interior del Palau de la Generalitat, mentre els crits aquí fora és que el president surti al balcó, una escena que en principi no estava prevista, sí que més o menys i pel que sabíem podíem preveure que hi hauria aquesta salutació a peu de plaça, a la porta mateix de la plaça de Sant Jaume. Però com bé ha dit el president aquest migdia des de Madrid, són moments de reflexió. El president vol la setmana vinent participar en el debat de política general al Parlament, que començarà el dimarts i està previst que duri fins dijous, i després d'aquest període de reflexió es veurà, però mica en mica, tot i aquests crits del balcó no gaire